Desfetxades del temps, les memòries de Rosa Serrano. El seu llibre comença dient: vaig néixer a Paiporta l'any 1945, però al cap d'un temps ens traslladarem a València. Encara que als 3 anys va perdre sa mare, no conec a cap dona més optimista ni vitalista que Rosa. Al llarg de les petjades del temps, fa un repàs de les diferents etapes de la seva vida privada, la família, els amors, i de la seva vida pública, de la seva vida professional. Una dona lliure, creativa, constant en el treball, lleial a les seues idees, combativa, enamorada de la seva terra, València, de la seva cultura i de la seva llengua.